Hola a tothom! Jo sóc l'Anna, així us traduïm des de Calella, i avui venim a parlar de les primeres lectures del 2024. Hola, benvinguts un dia més al canal. Moltes gràcies per ser aquí. Quant de temps sense pronunciar aquestes frases, per favor? Bé, si sou assidus al canal, suposo que heu vist que fa bastant que no publico cap vídeo, però tinc dos motius que ho expliquen. Un és que se'm va espatllar l'ordinador, d'un dia per l'altre, allò que al matí dius, ah, engegaré l'ordinador a fer no sé què, pa. No s'engegava, el vaig portar a l'informàtic, em van dir que no hi havia solució, i total, que m'he comprat un ordinador nou. Però entre que es va espatllar i que me l'he comprat, doncs ja ha passat un procés, també per triar quin ordinador em comprava, que jo no hi entenc gaire d'ordinadors, i era allò de dir, vera, que alguna cosa que valgui la pena i que em surti bé de preu una mica. I això, ja tinc ordinador, visca, perquè és que sense ordinador no podia editar els vídeos i no podia gravar. En fi, però durant aquest procés de buscar un ordinador nou m'ha passat una altra cosa que m'ha ocupat molt de temps i que fa que no tingui temps de gravar, que dius, a veure, Anna, algun moment trobarem, com ara, però això, que bàsicament és que estic traduint un llibre, un llibre de Young Adult, una novel·la de 300 pàgines, i és clar, jo de normal tinc una altra feina, faig això com extres, no? Vull dir, avui a la tarda treballo, doncs ara al matí he estat 4 hores traduint, vinga, pim, pam, tots els moments que tinc de temps lliure els dedico a fer això, i per això doncs tinc menys temps per fer el vídeo, perquè també estic, els vídeos estic a tope amb la traducció, supermotivada, vull dir, estic contentíssima, em fa molta il·lusió, però això, és entregar-m'hi molt de temps, no? I en fi, no tinc com temps per fer vídeos, però és una activitat que m'agrada molt i que també doncs, tinc ganes de mantenir el canal, per tant, ara he tret un foradet una estona i en fi, m'he posat aquí a gravar aquest petit vídeo. I és que ja tenia ganes de venir-vos a parlar de, com heu vist el títol, doncs, les lectures, primeres lectures del 2024, que ja estem a finals de març, principis d'abril, i jolín, també em sabia greu. I ara jo ara estic immersa en el març asiàtic, però llavors he decidit que us faré un vídeo sobre els llibres que he llegit pel març asiàtic i per tant ara us parlaré dels llibres que vaig llegir al gener i al febrer, que porto... Ara mateix porto una ratxa lectora que m'està encantant perquè he estat llegint llibres que m'han agradat molt. Vaig començar l'any una mica així com... sí, però no. I ara mateix els llibres que porto, doncs, aquests últims... Els últims llibres m'estan encantant, estic molt contenta, estic fent molt bones tries, que personalment, doncs això, m'estan fent passar molt bé. I és aquella sensació, no?, quan acabes un llibre que t'ha agradat, de dir més, més, més. Vull dir, sí, és que a vegades quan llegeixes un llibre que no t'acaba de motivar, quedes com una mica xof, no? I potser fa que el llegeixes encara menys. I llavors quan hi ha un llibre que et, buah, que et motiva màxim, és com que et porta a llegir i això em fa, m'encanta, la sensació que m'encanta. Però això, que ja us explicaré tot el tema del llibre, no sé, quan es publiqui us l'ensenyaré per aquí, encara falten molts mesos, però això que us volia explicar, doncs, per què últimament no gravo i estic així una mica desapareguda, però que hi sóc i molt contenta i fent moltes coses. Ai, que espero, doncs, en sortir-me'n, la veritat. Però res, comencem a parlar dels llibres que, els primers llibres que he llegit aquest any, us parlaré de quatre títols. Vaig decidir començar l'any amb Un mag de Terramar d'Úrsula K. Le Guin, traduït per la Blanca Busquets, amb aquestes edicions de Raig Verd tan xules. Raig Verd és l'editorial doncs, que ens està portant tota l'obra d'Úrsula K. Le Guin en català, amb unes edicions maquetades i il·lustrades i precioses. Realment, els dissenys són brutals i molt atractius, no? Et venen moltes ganes de posar-te a llegir. Jo a mi aquest llibre em va tocar un sorteig fa molts anys, el tenia allò de ja llegiré, ja llegiré, i vaig dir, doncs mira, aquest any el començarem. També em serveix per complir la premissa del repte reducte llibre de literatura de gènere fantàstic, en aquest cas. I res, jo sabia que aquest llibre, no?, la gent deia, si no existís aquest llibre no existiria Harry Potter, tipus, que la història no que s'assembli, però hi ha un algo que la J.K. Rowling es deuria inspirar després de llegir aquest llibre i altres que tenen una estructura, un protagonista una mica similar, no? I és aquest llibre que coneixem en Jet, que és un nen que té poders màgics, que va a una escola de màgia, que, bueno, amb alguns companys té bona relació, però amb altres no tant, alguns li tenen enveja, i hi ha un moment que, si no recordo malament, es baralla amb un company, no?, i fan una espècie de combat. I fent algun truc o fent no sé què, fa alguna cosa malament, i allibera com una ombra perillosa, que llavors l'anirà perseguint, no? I el seu objectiu és, doncs, aconseguir atrapar aquesta ombra per fer-la desaparèixer, perquè si no sempre està com l'ombra. Sap que l'ombra està voltant pel món intentant, doncs, fer mal i ell diu, doncs, me n'aniré amb una barca, com aquesta aquí de la coberta, i perseguir aquesta ombra per destruir-la.
I doncs això ens pot sonar doncs, molt similar a aquest argument, no? Harry Potter en Harry, que té els poders, en Voldemort... Vull dir, hi ha similituds, però aquest va ser primer, ara no sé l'any, però vaja, va ser primer, perquè sí, perquè va ser primer, però això aquí mateix hi ha una cita de Neil Gaiman, no? Que diu, si no existís aquest llibre no existirien moltes altres històries de mags que coneixem. I doncs a mi el llibre em va agradar, però el que em va passar és com, igual que Harry Potter, que el protagonista és com... li surt tot bé, oh, quina casualitat, tot és sense voler-ho, tot és com d'una manera doncs, que per naturalesa té sort, saps? I al final dius, bueno, una mica irreal, que ja és irreal de per si, perquè és un mags, no? Però allò de dir, bueno, aquest personatge que tot li surt tot bé sempre, és com una mica repel·lent, no? I això, la sensació aquesta de llenget aquest, no sé, em posava una mica nerviosa. I la història està bé, vull dir, sí que tindria jo ganes de seguir llegint les altres històries, que pel que sé no és que segueixi aquest llibre, sinó que, vull dir, aquí hi ha un mapa, no?, de tota, de Terramar i les illes. Doncs jo diria que els diferents llibres doncs, passen a diferents punts. Aquí també, quan vas llegint, et va explicant com va recorrent tot el mar i doncs, diferents personatges que viuen en diferents punts que potser es troben en algun moment, però no és que la història del llibre que segueix aquest segueixi aquí, sinó que és un altre protagonista i li passen altres coses. Sí que crec que a la llarga doncs, em vindrà de gust anar rellegint o llegir, per exemple, el del nom del món és bosc, aquest em crida bastant l'atenció perquè té, es tracta temes d'ecologisme i la natura i tal. Vull dir, no sé, estic contenta d'haver llegit l'Úrsula Kelly Wynde d'una vegada. Potser no ha sigut el llibre ideal, o potser m'he de jo no rendir, però acceptar que potser els llibres així de fantasia tampoc són els meus preferits. Vull dir, no sé, és això que hi ha gent doncs, que és una obra mestra i tot plegat. I estic d'acord que la història està molt bé, que va ser precursora de moltes, i que quan Úrsula Kelly Wynde va escriure aquest llibre doncs n'hi havia pocs, no? D'aquest estil, i té molt de mèrit. I la traducció en català és fantàstica, vull dir, boníssima feina de Raig Bert i de la Blanca Busquets i de tot l'equip que hi treballa, però això, que potser no, és, no, potser no són els meus llibres preferits. I, Anna, no passa res, ho pots acceptar i ja està. Però això, vaig començar l'any llegint Un mag de Terramar. Després vaig llegir un llibre que m'ha fet molta il·lusió perquè vam llegir amb les meves amigues de la uni, que vam dir, mira, llegim un llibre, no juntes, vull dir, com estil club de lectura, tal dia quedem per comentar aquest llibre. I vam triar Benvolgut imbècil, de la Virgin Despentes, que ho vaig buscar com es deia, Despentes, Despentes, Despentes no es diu, Despentes, crec que és Despentes. Traduït per Oriol Valls i publicat per Sembra Llibres. Vam triar aquest llibre perquè ens va cridar l'atenció doncs, tots els temes que tracta i tal. Bàsicament en aquest llibre hi tenim... És una relació epistolar per correu, o sigui, no és per carta, per correu electrònic entre l'Òscar i la Rebeca, es deia? Sí, l'Òscar i la Rebeca. I és que l'Òscar un dia va pel carrer i veu una actriu, que és la Rebeca, que ara té uns 50 anys, no?, i la veu, i veu que s'ha fet gran, que s'ha envellit, que no és guapa com era quan era jove, que, uf, la vida li ha passat factura, i fa una publicació a internet criticant-la, no?, aquesta vella, que és com un gripau, diu, que és lletja, que no sé què, i llavors la Rebeca no se'n pot estar i li contesta, no?, com enfadada, diguéssim, de, mira, noi, tinc 50 anys, deixa'm estar i qui ets tu per venir a dir que he envellit malament o que sóc lletja? Vull dir, bueno, aquestes coses de la gent, no?, que sembla que en especial les dones no ens puguem fer grans i hagis de semblar sempre que tens 20 o 30 anys. I en concret, doncs, al món del cinema, no?, que tot sovint veiem actors que els veus grans, amb cabells blancs, envellits, i en canvi les dones sempre semblen molt joves. Però total, que llavors aquí, a partir d'aquest comentari que la Rebeca li contesta a l'Òscar de tu de què vas, es crea com una relació, es van contestant missatges perquè resulta que de joves es van conèixer, que l'Òscar és amic de no sé qui, que tal, que tu te'n recordes, i bueno, i comencen a parlar de coses de quan ells eren joves, d'aquesta altra persona que tenen en comú, però també es desfoguen una mica de la seva situació actual, no? La Rebeca parlant això, doncs, de com és la seva vida com a actriu amb 50 anys. I l'Òscar també li explica que fa uns anys va tenir doncs, un problema que el van mituïtzar, fa servir aquesta paraula, mituïtzar, que va ser víctima del Me Too, perquè l'Òscar és escriptor i fa uns anys doncs, ell treballava en una editorial i va assetjar una companya seva treballadora i aquesta noia doncs, en el seu moment no va dir res, però ara a partir d'un blog feminista que té a internet doncs, ho va fer públic, no? I diu, m'han metuitzat, està indignat per tot aquest context no? de dones
que uns anys més tard doncs, diuen aquesta persona em va fer això, em va assetjar i doncs que clar, això afectarà la seva trajectòria com a escriptor i res més lluny de la realitat, o sigui, fa que encara vengui més llibres perquè la gent és morbosa. I doncs això, hi ha aquests diferents enfocaments o aquestes diferents històries que ens expliquen aquests personatges i en concret també ens parlen de quan vam estar confinats, no? Expliquen com vam viure el confinament. A mi una cosa que no m'agrada dels llibres doncs, escrits post-confinament és quan algun cop t'esmenten el confinament, no? Que és com fa 4 anys, vull dir, no tinc gaire ganes de llegir sobre el confinament, o sigui, quan llegeixo per al confinament coronavirus en un llibre és com, uf, no. En canvi, quin va agradar, perquè crec que estic sent una mica caòtica, espero que m'estigui explicant, però amb quin va agradar, perquè aquests dos personatges, la Rebecca i l'Òscar, doncs també ens expliquen una mica la seva relació amb les drogues, amb l'alcohol, ens expliquen també com van viure el confinament en aquest procés de desintoxicació, l'Òscar en concret assisteix a unes reunions d'Alcohòlics Anònims, diguéssim, i doncs com les viu confinat a casa, que fan videotrucades, primer doncs com no està doncs, ell gaire convençut d'assistir a aquestes reunions, però després com veus que el van canviant i com l'estan ajudant a sanar. Però sí que m'ha agradat molt d'aquest llibre, doncs això, no? Tota aquesta varietat de temes que tracta, crec que temes que potser de vegades no veiem a les novel·les, i això sí que l'any passat va ser que el CCCB va venir la Virgin de Pont i va fer una xerrada en què ella deia, no?, que ella doncs, ve d'una família de classe baixa, de classe obrera, i que ja estava una mica cansada doncs, que molts llibres que es llegissin fossin de gent rica escrivint sobre gent rica, de coses que fan els rics, els rics, els rics, i és veritat que a mi em va passar l'any passat, no?, que de cop vaig llegir molts llibres escrits per burgesos explicant-me la seva vida, que dius, interessant, sí, però vull llegir altres coses. Doncs ella és una mica doncs, també la seva missió quan el seu objectiu quan escriu, parlar-nos dels baixos fons, de la gent que viu al carrer, i això m'agrada trobar-ho en un llibre. Sí que en aquesta història m'ha passat que a mi personalment no m'ha agradat gaire la manera com està desenvolupada, o sigui, aquesta història per missatge se m'ha fet repetitiva i lenta, o sigui, hi havia molts moments de dir, vale, això ja ho hem comentat, avancem una mica, no sé, més avancem, saps? Vull dir, avancem, o és allò de dir que no té per què ser així un llibre, però tu quan estàs llegint un llibre o tipus Magda Terramar, jo sabia que la seva missió era buscar l'ombra i fer alguna cosa amb aquella ombra, vèncer-la tal, però aquí al final era com un diari dels dos personatges, no? I dius, quan s'acabarà? S'acabarà quan l'autora decideixi que vol parar d'escriure. Vull dir, no li veia com una d'allò per seguir, no? Vull dir, puc seguir llegint? Sí, però el llibre podria tenir 1.000 pàgines, no ho sé. No m'ha convençut això. La manera d'escriure també hi havia molts temes, que això vam comentar amb les meves amigues de la uni, que clar, ella mateixa es va limitar a fer aquesta relació epistolar, no? I per tant a dir, tinc dos personatges principals. Doncs va fer que a cada personatge, a l'Oliver i la Rebeca, els hi afectessin moltes coses, o sigui, molts temes a cada un d'aquests personatges. I llavors estaven una mica com saturats de dir, bueno, aquesta persona sabeu què vull dir? Vull dir que potser en una història amb més personatges o més interacció entre altres persones podies introduir temes amb diferents subjectes, no que tot els afectés només a ells dos. Vull dir, ens va semblar una mica massa, no? Massa exagerat, però bé. I no ho sé, no m'ha acabat d'encaixar, no havia llegit jo mai aquesta autora, tinc pendent el llibre de la teoria King Kong, que el vaig comprar fa 1.000 anys i encara no l'he llegit, tinc ganes de llegir-lo, vull dir, tard o d'hora el llegiré. També aquest llibre no és ficció, vull dir que potser no m'ha encaixat amb la ficció, potser ha sigut cosa d'aquest llibre, simplement no vol dir que mai més ho vulgui llegir aquesta autora, però això que no va ser potser el que m'esperava. I bueno, aquí us deixo la recomanació, vull dir que hi ha gent que li ha agradat, eh? No vol dir que sigui un mal llibre, simplement jo no hi he encaixat. I ara passem a un llibre d'aquests que us deia al principi que em va entusiasmar, que va fer que jo digués, uah, això de llegir és brutal, vull dir, em va... Sí, no sé, una sensació de dir, no puc parar de llegir, no vull parar de llegir, quan el vaig acabar va ser com més una ratxa que em va com agafar una adrenalina que em va encantar, brutal. I és un llibre que em van regalar fa 2 anys pel meu aniversari, però he trigat molt a llegir perquè crec que em feia cosa que no m'agradés o pensava que el que se'n deia de, oh, que bo, era una mica exagerat, no ho sé, vull dir, dius, per què pensava això? No ho sé, però pensava, segur que no n'hi ha per tant, no m'agradarà i quina mandra. I mira, ve de menjar les meves paraules perquè m'ha semblat un llibre espectacular i això, i que m'encantaria rellegir-lo. O sigui, aquests llibres, és a dir, el puc rellegir l'any que ve i és que m'agradarà encara més, segurament, eh? Dius, bon, encara que ja sàpiga la història de què va,
Brutal, brutal, i no m'enrotllo més i us ensenyo quin llibre és. Estic parlant-vos de Terres Mortes, de la Núria Bendicho Giró, editat per Llibres Anagrama. Aquest llibre, de 178 pàgines, hola, o sigui, em va flipar, brutal, brutal. Vull dir, ahir vaig estar escrivint la ressenya de l'Instagram i va ser com, mare meva, vaig rellegir un capítol que especialment em vaig marcar d'aquest, m'ha impactat molt i em vaig quedar com amb una sensació, vull dir, no sé, està escrit d'una manera... En fi, us explico de què va. Bàsicament és una família, la família, no me'n recordo el cognom, però bueno, una família que un dia resulta que un dels fills apareix mort, que li han disparat un tret per l'esquena en una zona al mig del bosc, vull dir, ells viuen en una casa aïllada, no hi ha veïns, no hi ha ningú al voltant, el poble sí que està una mica lluny, no? Però es troben en Joan, el fill de la família, un dels fills de la família, ha mort disparat per l'esquena, no saben qui ha sigut, sobretot doncs per què, no? Vull dir, què ha passat aquí? El llibre està narrat des de diferents perspectives, cada capítol el narra una persona diferent, per exemple, doncs, el mateix Joan quan encara estava viu, els seus pares, bueno, el seu pare, la seva mare per separat, els seus germans, gent del poble, gent amb els quals eren amics, gent una mica, doncs, enemics, el capellà, tot de gent que orbita al voltant d'aquest personatge d'en Joan, que ens expliquen una mica la seva història, o sigui, ens parlen de la seva situació present en el moment de trobar el cos d'en Joan i tal, però sobretot del seu passat, des d'alguns des que van néixer, alguns doncs d'un passat més proper, però sobretot del seu passat perquè sapiguem per què són com són, per què es comporten com es comporten, què els va passar quan eren petits, adolescents, joves, perquè tinguin alguns doncs uns traumes bastant forts, no? I vull dir, hi ha gent que realment dius, no m'estranya que siguis així, perquè déu-n'hi-do la vida que t'ha tocat viure, no? Vull dir, si una cosa està clara és que els personatges d'aquest llibre, la vida no els ha tractat especialment bé, i això es reflecteix, doncs, com us deia, en la seva manera de relacionar-se, de parlar-se i de comportar-se amb els altres. Llavors sí que és un llibre, vull dir, que pel títol i una mica la coberta aquesta d'aquest verd fosc, no? Ja es pot intuir que el to general és esgarrifós, terrorífic, que se posa els pèls de punta. Vull dir, és ben bé que veus com el passat et marca molt de temps, si no per sempre, no? I hi ha personatges odiosos, horribles. I potser us preguntareu, bueno, i un llibre tan terrorífic i fosc i violent, tant t'ha agradat, que això és una mica raro. I sí, m'ha agradat perquè sí que com a història dius, Déu meu, o sigui, quina por, no? I quina foscor, i allò que potser t'ha de com... No crear rebuig, però dir, uf, no tinc ganes de llegir aquestes coses tan xungues, la veritat. Però està molt ben escrit, o sigui, el domini de la llengua de Núria Bendicho és excel·lent, excel·lent, escriu superbé i no escriu d'una manera allò poètica que potser a mi personalment em pot tirar una mica enrere de tanta poesia i tanta d'allò, no? Escriu d'una manera, doncs, narrativament molt, no sé, accessible, però ben escrit, amb les paraules justes per descriure les coses, allò de dir, aquest és l'adjectiu just per descriure això que li està passant. I a part, doncs, que els personatges que crea per mi són brutals, les seves històries, no sé, et generen una d'allò de dir, doncs, acabes el capítol i dius, i el següent, a veure què li passa, no? Perquè, com us deia, cada capítol és d'un personatge, doncs tu n'acabes un i dius, és que vull saber, en Pepet, què coi li va passar quan era petit, saps? Vull dir, no ho sé, per mi és fantàstic, espero que Núria Bendicho Giró segueixi escrivint i jo li seguiré llegint el que escrigui. Ah, em sembla, doncs, un molt bon llibre, que evidentment heu d'estar disposats a llegir coses xungues, però super, excel·lent, espectacular. I després de Terres Mortes vaig canviar una mica de registre, un llibre bastant diferent, que també va bé. Vaig llegir La llibretera de París, de Kerry Mayer, aquest llibre editat per Navona i traduït per Eduard Sepúlveda. El vaig comprar per Sant Jordi l'any passat, si no m'equivoco, vull dir, ha estat poc temps a casa, això també està bé. I res, aquest llibre ens parla de la Sylvia Beach, que la Sylvia Beach és una dona que va existir de veritat, que l'autora doncs, es va documentar molt per escriure el llibre, al final hi ha la bibliografia que va consultar, una llista molt llarga de referències, que doncs, entenc que ella abans d'escriure el llibre basat en aquesta persona va decidir doncs, documentar-se bé. Sí que hi ha moments no, que estàs llegint el llibre i dius, això deu ser veritat, o s'ho ha inventat, o va ser ben bé així, però tampoc és l'important, no? Jo no vaig llegir aquest llibre per documentar-me sobre la vida de la Sylvia Beach. Vaig llegir aquest llibre per llegir una història sobre una llibretera que casualment va existir de veritat, però això que tampoc és important, crec jo, si aquest detall és veritat o tal, no? O si això ho va dir ben bé així.
Però total, que aquest llibre ens parla de la Sylvia Beach, que ella era una dona dels Estats Units que un estiu, o no ho sé, en algun moment, se'n va anar de vacances a París i un dia passejant i passejant va entrar a una llibreria, em va quedar enamorada, va tenir doncs, també com una mica un crush amb la llibretera, no? Que va estar molt a gust parlant amb ella i quina dona més maca, tal. I llavors se li va encendre una mica la d'allò de dir, doncs jo em vull quedar a París, ja estic molt a gust, i una altra llumeta que se li va il·luminar va ser, i vull obrir una llibreria. Llavors va decidir que obriria una llibreria de llibres anglesos, o llibres escrits en anglès, la primera de París, o suposo que també la primera de França. Al principi doncs, veus la seva esposa dir, ostres, tindrà èxit, o potser la gent pensarà que hi fa una llibreria amb llibres en anglès a París a l'any 1919, i... però bé, ella doncs, creu en el seu projecte, està molt motivada, també amb l'ajuda d'aquesta altra llibretera que coneix, que l'ajuda i l'anima, i obre la Shakespeare and Company, que potser us sona, és una llibreria doncs, molt famosa, i la primera, com deia, que es va obrir a París de llibres en anglès. I en aquell moment, doncs, també a nivell històric, sobretot als Estats Units, era una època complicada i veus com això també afecta el funcionament de la seva llibreria o la relació amb la seva família, que són els Estats Units, no? Es cartegen i veus com la situació política i social afecta el seu negoci i sobretot veus les seves pors a l'hora d'obrir el negoci, pensa si funcionarà, si no, però com de seguida doncs, escriptors o gent lectora dels Estats Units o que saben anglès s'agafen molt bé aquest nou projecte i estan també molt motivats i l'ajuden molt i de seguida es tornen en un lloc de trobada d'aquests escriptors, es fan lectures de llibres, queden doncs, per ensenyar-se els manuscrits, es crea una molt bona relació entre les llibreteres, ella i l'altra llibretera amiga seva, i aquests escriptors, com una pinya, una tribu, no? I això també és molt important per ella, perquè ella, com us deia, té la família molt lluny i això fa que necessiti també doncs, una mica doncs, aquest conjunt, aquest grup, no? Que li donin suport, sobretot. I el punt clau de la història és quan James Joyce és un client assidu de la llibreria i això ja li dona un prestigi, perquè James Joyce doncs, ja començava a fer-se conegut, però a més, el punt més heavy o més d'allò de la seva trajectòria és quan decideix editar l'Ulisses de Joyce, la Sylvia Beach, a París, perquè als Estats Units ha patit censura, no el deixen publicar, i ella diu, doncs mira, si no es pot publicar als Estats Units i tu ets aquí a París vivint, el publicarem aquí, jo seré la teva editora. I llavors aquí sí que es crea doncs, un boom bastant important, molt de rebombori, també doncs, la gent de París que s'hi entrega, ella necessita molts diners pel projecte, doncs l'ajuden a buscar finançament i això doncs, és la història de com tira endavant la llibreria, tira endavant el projecte d'edició, veus també la seva relació amb James Joyce i s'hi entrega totalment amb una passió, amb l'edició del llibre i fer tot el possible perquè es publiqui aquesta obra mestra de la literatura i que pugui arribar a tothom. I res, és un llibre que em va agradar molt, no tinc cap queixa, la veritat, el vaig disfrutar molt, em va agradar molt, vull dir, trobo que combina molt bé la part aquesta d'història, moment complicat socialment, la censura, amb l'obertura de la llibreria, tot el procés, em van venir a mi ganes d'obrir una llibreria, era com, sisplau, jo també vull obrir una llibreria que no ho faré, ara en el curt termini no, però és una cosa que dius, algun dia, per què no? Per això aquest llibre, si teniu ganes d'obrir una llibreria, no va dir, o no el llegiu perquè encara us convencerà més, o llegiu-lo perquè us ajudi a fer l'empenta definitiva, perquè és brutal la passió que veus que té la protagonista per al seu negoci i com també veus com la llibreria és un punt de trobada, de comunió, no? I de cultura i de difusió de l'art, vull dir, apassionant. Veus també els alts i baixos, moments difícils, moments feliços, vull dir, com la vida mateixa, no? Que tot, no tot és alegria, no tot és pena, sempre hi ha moments oscil·lants i aquí es veu clarament amb aquesta protagonista i també m'ha agradat molt com està narrat, com està escrit, la traducció fantàstica i un molt bon llibre. I fins aquí les meves primeres lectures del 2024. Després m'he adonat que només us he dit El mag de Terramar, que el feia servir per la premissa del Reducte, però tots aquests quatre llibres que he llegit em serveixen per complir premisses del Reducte. El mag de Terramar és el llibre de gènere, Benvolgut imbècil és llibre publicat per una editorial independent, Terres mortes? Terres mortes? Crec que també era el repte Reducte. Llibre de la pila de pendents, probablement. I la llibretera de París, llibre recomanat per algú del Reducte, que aquest algú no és una persona concreta, sinó que és molta gent del Reducte, perquè em van fer una lectura conjunta i molta gent el va recomanar, per tant també l'he volgut incloure en el repte, i això, i que encara em queden 8 premisses per complir, però anem fent.
I res, que m'agradaria molt que els comentaris em diguéssiu doncs, quin és el millor llibre que heu llegit fins ara aquest any o algun llibre que per algun motiu vulgueu destacar, em digueu, bueno, aquest llibre brutal, te'l recomanem, el que vulgueu, en parlem als comentaris. Com sempre, tard o d'hora us contestaré, que tinc molts comentaris pendents de respondre, sóc un cas, però això, que em venia de molt de gust fer-vos ara ja el primer vídeo de lectures de l'any, que estic molt enfeinada, però intentaré trobar moments per gravar, perquè tinc molts vídeos pendents que vull gravar i em fa molta il·lusió gravar i no us vull deixar aquí sense vídeo. I res, que moltes gràcies pel suport sempre, per subscriure-us, que ha sigut molt xulo que tots aquests dies que no he gravat he anat veient com se subscrivia gent al canal i he pensat, no sé com m'heu trobat, i justament ara que no estic publicant, però moltes gràcies per afegir-vos aquí en el canal. I també en concret, no sé si aquesta persona arribarà fins aquí al final del vídeo, però no fa gaire, anava per Calella i un noi em va saludar i em va fer molta gràcia. No et vaig preguntar ni el nom, però moltes gràcies. Em va fer molta il·lusió que et fes tanta il·lusió saludar-me, no? Perquè em va dir, ets tu, quina il·lusió, miro tots els teus vídeos. I em va fer molta il·lusió. Moltes gràcies. El pròxim dia que ens veiem per Calella m'has de dir com et dius per poder-te dir pel nom. I això, i que moltes gràcies a tots. Ens veiem molt aviat. Adeu!